Bona nit i benvinguts a Punt de Trobada. Ja és aquí la 34a edició de la Fira de Sant Isidre de Cardedeu, un esdeveniment que des del seu inici al 1984 reuneix més de 20.000 visitants cada any. Des de demà fins dilluns s'oferiran una cinquantena d'actes a la vila. Els assistents podran veure les diferents parades relacionades principalment amb el sector ramader, industrial i de serveis, i també podran gaudir d'una gran varietat d'activitats i d'espectacles. És el cas dels tradicionals concurs mundial de menjadors de borregos, la desfilada de models i la borricada. Però més enllà dels clàssics, comptarem amb novetats, com el show cooking de la mà de Pep Noguer. A més, enguany s'estrena la part remodelada dels Pinatons, on s'instal·larà la 30a mostra gastronòmica. Per explicar-nos més detalls sobre la fira, avui ens visita Núria Hernández, regidora de Desenvolupament Econòmic Local. Això és tot, comencem. Benvinguts a Punt de Trobada. Entrevistem a Núria Hernández, regidora de Desenvolupament Econòmic Local. Bona nit, Núria. Hola, bona nit. Demà justament comença la 34a edició de la Fira de Sant Isidre. En línies generals, com me la resumiries? Doncs, per algú que no la conegui, és una fira referent a nivell de comarca, especialment per l'entorn, no? Una fira com la que tenim, amb una mostra, una exhibició d'animals molt gran. Tenim fins a 40 animals diferents, no? De boví, vacú, cavall, i amb l'entorn dels parcs dels Pinatons i Pompeu Fabra, doncs crec que és una fira molt destacable, no? En parles dels animals, de fet veurem una gran quantitat de bestiar a la fira. És aquest el seu tret diferencial? Doncs la veritat és que sí, no? El fet de que tan a prop de Barcelona, doncs a la Fira de Sant Isidre, puguis veure doncs, tot aquest espai, no? Tota la part del mestre Alexandre plena d'animals, doncs, és un gran atractiu, especialment pel públic familiar, i crec doncs, que fires multisectorials, segurament n'hi ha moltes, però una fira dedicada a la pagesia, amb aquest entorn i amb tota aquesta mostra d'animals, doncs, realment és singular, no? A nivell de comarca. A més dels animals, també hi haurà moltíssims expositors. Quin tipus de parades podem veure a la fira? Doncs mira, enguany tenim fins a 240 expositors, si contem tota la part de la fira. Diem que és una fira multisectorial perquè tenim des d'una zona d'alimentació, que és una part molt gran, no? L'Avinguda Pau Casals, tenim artesans, tenim doncs, des d'empreses de serveis, a entitats, també hi ha una zona important dedicada a les entitats, i al final és una fira on tothom hi surt, no? Doncs des de qui vulgui vendre el seu producte fins a donar a conèixer els seus serveis o com les entitats, no? Doncs tenen un lloc a la Fira de Sant Isidre. De fet, a l'espai d'ecologia és un element innovador, un espai innovador que vau introduir l'any passat. En què consisteix, per explicar-ho així una miqueta? Doncs l'espai d'agroeco, no, que en diem, és agroecologia, però és una mica difícil o molt llarg de dir, està ubicat a la zona del Pompeu Fabra, és una zona també molt bonica, no? Molt verda, molt frondosa, i allà doncs, tenim fins a 30 parades de productors locals. Que, per què és singular? Tenim fins al 95% dels projectes que hi ha allà són de Cardedeu, no? I si no és Cardedeu, és de Rodalies. El que allà pots veure, a banda d'aquest doncs, espai on els productors o empreses que es dediquen en aquest sector poden donar a conèixer el seu producte, hi ha una part molt important que és la de tallers, tastos, una zona de demostració de cuina, vull dir, és un espai on passen moltes coses, sempre al voltant doncs, de la salut, de l'ecologia, de la sostenibilitat, i com a tal doncs, és un lloc de referència també la fira. No? Estàs parlant de tallers. Aquests tallers, podries explicar quin tipus hi haurà en aquest any? Algun especial, algun de destacable? Doncs de tallers em sabria greu deixar-me'n algun, no? Però hi ha coses doncs, des de com fer un hort amb un metre quadrat, no? Doncs per poder fer un hort urbà a casa, tallers de temes de xocolata amb la gent d'ISOM, no? Que tenen un projecte social, temes doncs, de maridatge de vins, no? amb maridatge de vin local, amb formatge local, no? Doncs hi ha diferents tallers. Una gran quantitat. Per què vau apostar per aquest espai l'any passat?
A mi m'agrada dir que vam apostar perquè a Cardedeu ja estava passant alguna cosa, no? És a dir, que en els últims anys doncs han anat augmentant el nombre doncs, de creació de negocis en aquesta línia, no? Del sector agroecològic, cada vegada hi ha més pagesos locals que estan apostant cap a aquesta nova forma, no? de treballar la terra, i doncs, oferir en la nostra fira de Sant Isidre, que és una fira dedicada a la pagesia, ens semblava que era com posar, no? relacionar passat i present, no? Doncs el pagès de tota la vida amb aquesta doncs, nova fornada, si tu vols, de pagesos i d'empresaris, no? de petits empresaris que dediquen a emprendre en aquest sector. Com a altra novetat, també destaca la part remodelada de l'espai dels Pinatons. Sí. És veritat. Sí, enguany estrenem, no? la zona dels Pinatons i Pompeu Fabra. Com dic, l'entorn és molt bonic, no? per ser aquest espai dels parcs de Cardedeu, i enguany doncs, estrenem els parcs. Es va inaugurar divendres passat, es veuran els nous visitants, el que veuran doncs, és que hi ha nous enjardinaments, són nous enjardinaments que s'han fet per protegir els pins. Tenim uns pins centenaris i calia protegir-los, no? perquè quedessin, doncs, no tinguessin problemes doncs, de que no quedi, bueno, que no hi haguessin problemes, diguéssim, a nivell doncs, de que no quedi, que es desarrelessin en certa manera, no? I res, un espai més bonic, amb noves zones d'estar-se, amb bancs, res, estem d'estreno. I una altra de les coses a destacar és el 30è any de la mostra gastronòmica. Uh-huh. Al llarg d'aquestes tres dècades, què és el que s'ha anat oferint, com ha anat evolucionant? Doncs la veritat és que un 30è aniversari d'una mostra així té molt de mèrit, no? Jo crec que també és diem mostra gastronòmica perquè és on es donen a conèixer restaurants especialment de Cardedeu i també de Rodalies. La mostra ha anat creixent cada vegada més. Fins i tot l'any passat vam incorporar que també divendres hi hagués mostra, continuem amb això, per tant és divendres, dissabte, diumenge i dilluns que pots anar a la mostra a fer doncs, anar a sopar a la nit, el mateix, no? Un entorn privilegiat, a l'aire lliure, és com que estrenem el mes de maig sopant a l'aire lliure, no? Allà en aquell entorn. I cada vegada doncs, s'han anat incorporant coses, no? Doncs ara hi ha restaurants que tenen menús sense gluten, hi ha doncs, també postres, reposteries sense gluten, enguany tindrem cervesa artesana, no? La cervesa artesana doncs, d'aquí de Sant Jordi, i clar, en certa manera és també una forma de donar-se a conèixer, no? els negocis de Cardedeu i Rodalies, doncs, on la gent pot anar a sopar i gaudir dels seus productes. I no parem de parlar de novetats perquè hi ha una altra, la desfilada de models, que ja es porta celebrant alguns altres anys, però hi ha una novetat. Mm-hmm. Explica'ns quina és aquesta. Sí, la desfilada també és dels clàssics. La gent diguéssim, de tota la vida de Cardedeu sempre recorda aquesta desfilada on veien passar els seus companys de classe o on tothom hi sortia. La novetat d'enguany és que enguany l'organitza una nova xarxa de botiguers, que és la xarxa de comerciants de Cardedeu. Ho han preparat amb molta il·lusió i doncs, com a novetats han incorporat doncs, que també participin entitats. No? Per exemple, doncs, el Pla Marcell hi participarà amb hip-hop, Can Canturri, no? una escola de música. Hi ha, a més de botigues de moda que sortiran en la desfilada, doncs, també hi ha altres negocis que no són pròpiament moda doncs, que també trauran els seus vídeos promocionals. Per tant, és una desfilada renovada i que esperem doncs, que també, com sempre, doncs, tingui molt d'èxit. I amb totes aquestes activitats, la fira, al llarg d'aquests, des del 1984, ha acollit més de 20.000 visitants any rere any. Mm-hmm. Més que res, com valoreu aquesta importància, aquesta popularitat que ha tingut la fira al llarg de tots aquests anys? És el que et comentava, no? que és una fira de referència. Probablement aquesta fira, en un entorn més doncs, a Lleida, en zones més, encara més rurals que Cardedeu, pues ja se'n fan, però la nostra comarca és una fira de referència per l'entorn, per la ubicació, per el gran nombre d'activitats, és a dir, es fan moltíssimes activitats que passen a l'hora, gairebé t'has de fer un programa per no deixar-te res del que vulguis fer, i això, entorn, animals i activitats, fa que sigui una fira singular. De fet, a nivell doncs, això, no? què podem destacar? A nivell de... s'han fet enquestes no? de satisfacció i el nivell de satisfacció... D'això t'anava a parlar ara. doncs res, el nivell de satisfacció es valora com positiu. L'any passat ja vam començar un projecte amb els instituts en el qual els joves passen una enquesta. Enguany hem anat una miqueta més enllà, fent que sigui un projecte d'estadística. Ells han elaborat l'enquesta, no? vam dir quins objectius volíem assolir, doncs ells han elaborat l'enquesta, la passaran no? els visitants i després faran, fins i tot faran una anàlisi de les dades. Per tant, pensem que és una prova en real doncs, que pot ser molt interessant.
Fent referència ara als joves que m'estàs dient que fan les enquestes de satisfacció, quina és la implicació en aquesta fira per part del jovent? Bé, per part del jovent poden participar-hi de moltes maneres, no? Des de perquè estan en una entitat i d'alguna manera o altra, o perquè són geganters, o perquè estan en una entitat, doncs, o en una parada i participen, però com a visitant, i el que ens diuen les enquestes és que el que més èxit té és la part de les atraccions, no? És un punt de trobada, la part de les atraccions, i doncs, tinguin de totes les edats, no? Acaben passant per la zona d'atraccions. Que també estarà disponible tota la setmana, estarà allà instal·lada. Sí, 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 sí. Bueno, i a més és com valores aquesta iniciativa, no? En un món que cada cop és més i més i més urbà. Bé, és urbà, però nosaltres encara tenim aquest punt rural, no? A Cardedeu, com deia, cada vegada més aquesta nova manera de fer, no? D'aquesta pagesia que té una nova manera de fer més vinculat, doncs, amb la sostenibilitat i l'ecologia. Això és una nova forma de consum i estiguis en un entorn urbà o en un entorn rural, doncs penso que apropar-te a aquesta nova, no? A aquest entorn és atractiu per tothom, no? Per tant, convido que estiguis en un entorn urbà o rural, és interessant venir a gaudir d'aquests dies, no? De la Fira de Cardedeu. Doncs, Romi, esperem que així sigui. Moltes gràcies per haver vingut avui. De fet, poden, si algú vol consultar alguna cosa sobre la Fira de Sant Isidre, poden mirar la pàgina web? Sí, hi ha una... A banda de la web de l'Ajuntament, no?, que hi ha tota la informació, també hi ha una web que és firadesantisidre.cardedeu.cat i allà, doncs, hi ha tota la informació amb tot el programa i, com dic, el repte d'intentar no perdre res perquè passen moltes coses alhora. Molt bé, doncs esperem que vagi molt bé. Anoteu-vos precisament a aquesta web. Doncs ara mateix us deixem amb la retransmissió del partit del Cardedeu contra el Matadepera, que va donar l'ascens als blancs i vermells. Bona nit, esperem que gaudiu d'un cap de setmana ple de bones propostes.